Abans de tot, moltíssimes gràcies al síndic per la seva intervenció i també moltíssimes gràcies a la professionalitat de la feina que fa l'equip del síndic, no? Per donar sobretot veu a injustícies que avui ens ha portat aquí. A mi em toca parlar del 4F i del cas del vídeo Ciutat Morta, que jo crec que va generar moltes consciències, però també crec que segurament consciències molt diferents. Uns per tapar la veritat i altres com jo precisament per generar una consciència de demanar i exigir que volem saber la veritat, i tornar la justícia i la dignitat a totes les persones. I quan em refereixo a totes, són totes, les persones acusades i jutjades, la persona que es va suïcidar i també a la gent que avui està en una situació molt greu. Per tant, jo crec que la raó que el documental arribés a la televisió pública, a l'escena social en general, amb censura, així, i també del ressò que avui en dia hi ha i es tenen de les denúncies de tortures i violacions de drets humans, a banda de la seva feina com a autoritat catalana, també ha estat gràcies a l'entorn i a les mobilitzacions de la societat que amb obstacles i complicacions ho han aconseguit. Han aconseguit que finalment, com a mínim a les xarxes socials, després de molts intents de tapar la veritat, com he dit abans, vam veure i vam poder veure aquest documental sense censures, sense mentires, i és el que precisament ha definit tot aquest procés, jo crec. Després de veure el documental, d'escoltar, de llegir la seva resolució, de veure moltes notícies sobre el cas, de mirar-me milers d'informes, sobretot un molt recomanable, que és l'informe que va fer l'Observatori Penal de Drets Humans de la Universitat de Barcelona, i també de repassar, com no, la sentència i els recursos que vam posar. Encara queden molts dubtes per esclarir, no? O sigui, jo encara avui en dia no m'explico el que vostè també no s'explica precisament, com és que desapareixen llibres de registre quan aquests llibres precisament s'han d'arxivar. Si no hi havia res a amagar, per què no existeixen? Per què van desaparèixer? Tampoc m'explico com pot ser que no s'obrís una investigació interna per esbrinar denúncies de maltractament, no només aquestes, sinó moltes que hi ha hagut després. També no m'explico com en el judici s'incomplia precisament la llei i es permetia parlar als agents que testificaven i que podien parlar entre ells. Tampoc m'explico com es va limitar l'entrada a observadors al judici. Tampoc m'explico com els reconeixements mèdics no poden ser encara confidencials ni privats i com també encara no m'explico que tots els testimonis de veïns i pèrits professionals queden supeditats als testimonis del cos de seguretat amb el que precisament es va basar aquest judici i com, i molt definitiu, jo crec que és molt significatiu, elements importants que van definir la detenció i acusar persones, els factors més importants siguin tan arbitraris i tan poc fidedignes com l'estètica o el lloc de procedència. Crec que és adient dir que sobre els fets exposats al documentat de Ciutat Morta, en el seu moment el nostre grup municipal va demanar la informació. També és veritat que es van trobar amb moltes opacitats i moltes dificultats per part de l'estructura municipal i també crec que és adient dir que potser, i és veritat, potser van ser prou exigents o prou proactius a l'hora de definir després de tots aquests successos només amb un codi ètic o només potser amb càmeres de seguretat a les comissaries, amb això no va ser prou per erradicar una lacra que és el maltractament de les persones. Nosaltres ens hi sumem a la petició a les víctimes i familiars a l'exigència d'obrir i de reobrir una altra vegada el cas, perquè per nosaltres no és admissible que aquest cas quedi tancat, no és admissible que la sospita del que s'han cobert els fets, la mentira, la censura i el maltractament, que nosaltres creiem que cal fer justícia per tot, per saber la veritat de tot el que va passar en aquell dia. I finalment li vull dir, síndic, que com a jove també crec que no es tracta d'un cas aïllat, sinó d'una tendència, i ho dic aquí, una tendència totalment normalitzada en un país democràtic com el nostre. El que estem vivint, el jovent crític amb un sistema que no ens agrada i que reivindiquem els nostres drets d'una manera pacífica,
La resposta que va tenir el 4F és un exemple molt clar. Nosaltres creiem que s'està criminalitzant constantment la nostra protesta social pacífica del jovent mobilitzat en defensa de la democràcia i en defensa dels seus drets socials. Li dic perquè nosaltres creiem que cal continuar amb la seva feina, que cal continuar esbrinant tota la veritat. Li puc dir, i vaig viure de primera mà, les vivències del dia següent de les detencions a Can Vies. Vaig estar a la comissaria i vaig veure el noi que va sortir amb la seva família i el nas sagnant. També vaig veure com moltes famílies, després d'estar detinguts a la comissaria, m'arribaven imatges de persones que suposadament havien patit maltractament a les comissaries. També he tingut l'oportunitat de llegir sentències després de Can Vies i també torna a passar el mateix que va passar precisament en el 4F. Queden supeditades totes les declaracions dels policials enfront d'altres declaracions de gent que va viure en aquell moment. Per tant, jo crec que ha de continuar amb la seva tasca, crec que ha d'esbrinar i crec que ha de continuar amb la seva labor d'autoritat catalana en prevenció de la tortura. Moltes gràcies. Gracias, señora Vicioso.